Murprotec, empresa número 1 a Espanya i en Europa en eliminació definitiva d'humitats, patrocina l'oratge. Ens apropem al cap de setmana amb dies de molta calor, pot ser massa calor per estar a dia 7 de juny. Ha sigut un dies de ple estiu. A més, ahir, des del nord d'Àfrica entrava una massa d'aire carregada de pols en suspensió i l'ambient quedava molt bascós. Les temperatures no pujaven tant com el dia anterior, però en el conjunt del dia va ser un dia més fort, més pesat, més calorós. Avui també hem començat el dia amb temperatures més altes. Ja comença a costar dormir en punts de litoral, perquè la nit ha sigut molt bascosa, amb temperatures que no han baixat des 20, 21, 22 o 23 graus. I a la resta de la comunitat, a l'interior, temperatures de 15-16 graus. I a les comarques més centrals, en algunes zones al voltant dels 20 graus, en altres un peliu per davall. Situació meteorològica que pensem té tendència a canviar de cara al cap de setmana. Tenim bones notícies, situació marcada per la inestabilitat. Tenim, ara després ho comentarem, una dana que creuarà la península d'oest a est i la notarem així a la Comunitat Valenciana a partir de dissabte de vesprada. De moment avui, un dia calitxós, bascós, amb presència de núvols barrejats, amb la calitxa que fa que la visibilitat sigui dolenta i que la qualitat de l'aire no siga massa bona. Fins i tot podria escapar-se alguna goteta, pluges que serien brutes acompanyades de fang. Han pujat les mínimes i les temperatures màximes tendiran a baixar. Farà un ambient molt bascós, però no serà la calor dels últims dies. Avui tindrem temperatures les més altes al voltant dels 30, 31, 32 graus a les comarques de l'interior. I en punts de la costa, ambient també calorós i bascós, però temperatures que quedaran entre els 27 i els 30 graus. Demà, el cap de setmana, demà dissabte, començarà amb alternança de núvols i clar, amb calitxa, perquè no ens deixarà ben bé fins diumenge, i amb sol, amb temperatures nocturnes sense massa canvis, diurnes amb tendència a pujar. I atenció a aquestes tronades que de vesprada començaran formant-se, gestant-se a les comarques del nord i en punts de l'interior, i després avançaran, pensem que amb activitat, a tocar punts de la costa i les comarques més centrals, sobretot del nord i del sud de la comunitat. Potser hi ha més probabilitat de precipitacions i tronades a les comarques més centrals i en punts de litoral de València. Diumenge encara quedaran restes d'inestabilitat i podria escapar-se alguna goteta al nord de la comunitat, però diumenge serà un dia de sol i de calor, perquè el moment farà de mestral, de ponent, potser l'ambient o la sensació de que l'ambient siga més fresca a primera hora del matí, quedaran no res, perquè a partir de migdia de cara a l'esprada pugin les temperatures, especialment junt a la costa, per damunt dels 32-33 graus. I creuem els dits, perquè esta setmana que comença, la pròxima setmana es presenta activa meteorològicament parlant, almenys fins dimecres, ruixats i tronades dilluns, ruixats i tronades dimarts, i sembla que fins i tot dimecres i dijous podia mantindre's eixa probabilitat de precipitacions, que serien molt benvinguts a la Comunitat Valenciana, sobretot si plou amb trellat i coneixement.